les seleccions aquestes que estan jugant, les que jugarem. Vale? Però nosaltres hem entrenat molt bé, molt bé. Els 12 us mereixeu estar aquí i els 12 esteu preparats per jugar partits com el que ve avui. Vale? I recordeu un altre cop, sou uns privilegiats. Hi ha molts jugadors a Catalunya que voldrien estar aquí assentats on esteu ara vosaltres mateixos. Vale? Per tant, aprofiteu, disfruteu i doneu tot el que tingueu a pista. Sí? Catalunya! Bueno, les sensacions han estat molt bones. Jo crec que la clau del partit ha estat la primera part, que hem marxat amb un 0-5. Hem fet una primera part als nanos sensacional, o sigui, perfecte. A nivell defensiu, a nivell ofensiu, en pilota, molt bé. La segona part, Castilla-La Mancha ens ha posat moltes més complicacions. Crec que han fet 3 o 4 xuts al pal, amb el seu joc de 5 ens han complicat molt. No teníem treballada la defensa de 5, l'hem explicat aquí sobre la pista, però clar, les sensacions són positives i veiem demà la final. A veure, a la primera part hem sigut molt superiors, però ells seguien i lluitant com bojos. I a la segona part pues, han atacat d'ells molt més, però nosaltres ho hem sabut defendre bé.